Benvinguda a aquesta Research Week que ja estem institucionalitzant. És una setmana en què, a part de compartir els avenços que cada grup, cada recercaire ha fet dintre de la UOC, ens plantejarem, en aquest cas, qüestions determinants per la Universitat del segle XXI, com ara les característiques dels estudiants digitals, a l'era actual, o les estratègies que cal incorporar per fer front als reptes de l'educació postdigital. La valorem com un abans i un després de la Research Showcase, perquè és la tercera, això vol dir que ja l'hem consolidada, perquè a més l'hem fet durar una setmana, que és per primer cop que dura una setmana, i durant aquesta setmana no només ens hem presentat la recerca, la millor recerca, una mostra de la millor recerca que hem fet més recentment, sinó que a més ens ha servit per veure cap on van les tendències del futur de la universitat, i no hi ha realment gaires universitats que siguin no capaces d'avaluar les tendències, això n'hi ha moltes, sinó estar disposades a repensar-se en funció d'aquestes tendències. I això és el que la UOC ha parat durant una setmana precisament per estudiar aquestes tendències i veure com la UOC s'hi ha de posicionar. En aquesta Research Week hem comptat, de fet, amb experts d'arreu, d'aquí i experts de tot el món, però experts no només que venen, provenen d'universitats de Nord-Amèrica, de Llatinoamèrica, sinó que han treballat arreu del món, a països de l'Àfrica, a l'Àsia, i que coneixen les realitats universitàries de tot el món. I ens hem plantejat realment quines són les competències que calen per professions que no s'han inventat encara, i des d'un punt de vista global, que és un punt de vista que ens interessava especialment contrastar, que no ens quedéssim només en les necessitats del nostre entorn, sinó com posar-nos reptes en les necessitats a nivell global.